El que ens ha cridat l'atenció és que Cubelles està una mica per sobre de mitjana en quant a índex de violències sexuals. Per I que sobre de la mitjana una mica. sí, per sobre de mitjana de Catalunya, vale? I que és també per sobre de mitjana europea. I llavors ens crida molt l'atenció perquè, a més, són fets que no es denuncien gens, no? I que hi ha una gran dificultat. Llavors aquí veiem, no, com s'ha de complementar entre municipis tot aquest servei que es troba fragmentat al llarg de la comarca, no? Perquè per una banda tenim que els jutjats i Mossos són a Vilanova, que Mossos seria la policia competent, però que l'Hospital Comarcal es troba a Sant Pere de Ribes, no? Llavors veiem aquestes dificultats a l'hora d'interposar una denúncia, per exemple, però sobretot també de cara a la recuperació, no? Que hi ha un molt bon servei per part del CIAT i amb treballadores molt compromeses i que veiem que és una oportunitat i que no? S'han de destinar més recursos i que el que hem de fer és que també un cop ja passat hi hagi aquesta acollida i hi hagi un servei que ajudi a la reparació.